2 segundos. Detener grabación de vídeo. Habla desactivada. Hola, què tal, família? Sona bé això, ui? Mira, mira com sona. Què us sembla? És que he recuperat el meu estudi, per fi, després de les obres, les obres de la Sagrada Família. Avui us vull parlar, deixant aquest detall a banda, d'una història que jo trobo molt bonica. Jo sóc oient de ràdio. Jo, quan era petit, jugava amb les meves joguines escoltant la ràdio a l'habitació. I vaig descobrir el que és el programa més longeu de Catalunya Ràdio, potser fins i tot el més antic, La nit dels ignorants. Evidentment no ho vaig descobrir jugant, ho vaig descobrir estant al llit intentant agafar el son. I un dia el seu director, el meu amic Xavier Solà, em va demanar, que em va proposar, més que demanar, em va proposar que fes una cançó parlant del programa, de les seccions, de les coses. I clar, el programa s'ha anat actualitzant i la cançó també s'ha hagut d'actualitzar. I la cançó, com el programa, es diu La nit dels ignorants i fa això. Esperem les matinades, el dia se'ns fa massa llarg, preguntes sense resposta que estan a dins del pou. Això s'ha de resoldre. I de 12 a 2 ens fem costat tots els insomnes. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Al punt de la mitjanit. Vosaltres obriu els telèfons, nosaltres proposem els temes. Ara tenim el 3.0, el mapa d'amics. Quantes vivències, llums enceses. Per això de 12 a 2 fem costat tots els insomnes. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Al punt de la mitjanit. Nit dels ignorants ja és aquí. Encara sort, la nit dels ignorants ja és aquí. Al punt de la mitjanit. Al punt de la mitjanit. Al punt de la mitjanit. Habla activada. 4 minutos. Detener grabación.